Què tal? Ens trobem aquí al Mercat de la Concepció, a la parada Farina Pasta Fresca, amb el Daniel Bottini. Daniel, bon dia. Hola, bon dia. I amb el Jordi Revilla. Jordi, bon dia. Bon dia, Jordi. Bé, en fi, no calen gaires presentacions, no? Què és el que teniu aquí? Expliqueu-nos, a veure. Doncs aquí tenim principalment el que elaborem nosaltres mateixos, que és la pasta fresca. I a part de pasta fresca, doncs, també una gran selecció de productes que acompanyen a la pasta, que també elaborem nosaltres, com siguin les salses artesanes, el tiramisú i altres productes de la gastronomia italiana. Clar, veig que hi ha molta cosa mozzarella. Sí, que ve d'Itàlia, no? Per què això? Hi ha algun motiu que feu tanta cuina italiana? Bueno, principalment el motiu de tenir producte italià és perquè és el complement ideal a el que elaborem nosaltres, que és la pasta artesana. I, evidentment, hi ha productes on la seva millor terra per realitzar-los, el millor formatge burrata ve d'Itàlia, el millor formatge parmesà es fa a Parma, no? És la denominació d'origen d'aquest producte, no? Bé, entrem una mica en matèria, perquè aquí veig que ja teniu la pasta preparada. Aquestes són les pastes que surten més i que feu més? O en teniu d'altres, també? A veure, cada dia elaborem diferents. Les pastes, la principal que elaborem cada dia és l'espagueti, la tallarina... Això són espaguetis, no? Això són espaguetis. A veure, i això és la tallarina? La tallarina és l'ample, sí. I quina diferència hi ha entre una i l'altra? Perquè molta gent de vegades demana, no, espagueti o tallarina, no? I es pensa que és més o menys el mateix, però no. Mira, la tallarina, com veieu, és plana. També s'ha de dir que això és important, que la pasta l'elaborem el que es diu trafilat al bronzo, que és elaborada amb materials de bronze, que fa que tingui una rugositat que s'enganxa molt bé la salsa. Al més de ser ample, aquesta utilitza millor per fer-se amb salses amb trossos, per exemple, amb cremes, perquè enganxa molt bé, es queda sobre la superfície el que és la salsa. I això ho feu a l'obrador, no? Sí, tenim un obrador, en concret el tenim al Mercat del Guinardó, a l'obrador, i en allà el Daniel és qui elabora juntament. Tu fas la pasta? Sí, normalment estic jo allà i farem la pasta cada dia, com ha dit el Jordi, i amb formats diferents, farcits diferents, farcit de temporada sobretot, i una mica variat que sigui per tots. I què és el que més t'agrada preparar? Perquè aquí veig moltes coses diferents. Per exemple, això que és d'un color més aviat lilós, què és això? És un gnocchi. Un gnocchi? Sí, és gnocchi fet amb patata d'aquest color. Porta patata, farina i ou, bàsicament. Sí, és un tipus de pasta que potser no estem gaire acostumats aquí, però en Itàlia es menja molt i està molt bona. Em veig també que aquí hi ha, són això, els gnocchis, que són més normals, no?, que diu la gent, no?, que són allò que em deies abans dels raviolis normals. Sí, el ravioli normal sol ser el de carn rostida, i el gnocchi el tenim allà, seria el normal, que és el clàssic de patata, que és aquest d'aquí. Que és aquest d'aquí, És el gnocchi de... El gnocchi, al punt d'ebullició, com diuen els experts, no es posen d'acord, no? Perquè... El punt d'ebullició és rapidíssim. Rapidíssim. És com si ho escaldessis. Pensa que és una pasta que, el que és artesà, evidentment, és una pasta molt tova. Sí. Això podries inclús menjar-t'ho així, perquè al cap i a la fi és aigua a bullir, quan bull a l'olla, i quasi ja el treus. Però quanta estona? Segons? Un minutet, potser, com a molt. Perquè a la mínima que es passa, el gnocchi té aquest problema afegit, que queda com pastós. Es pot desfer, queda més pastós. Per tant, el gnocchi, un minut i fora, I ja per anar acabant, veig que també teniu pizzas, que també és un altre producte clàssic italià. Sí. Veig que teniu pizzas de molts tipus, no? Fins quantes varietats de pizza podeu arribar a fer? Hi ha com 25 tipus, sí, 25 més o menys o més. I les que tenen més sortida, quines són? Tenen molt de sortida el que seria la típica 4 estacions o la 4 estacions que està allà, no? Allà. Que seria, és una clàssica, no? Amb olives, pernil, xampinyó, carxofa... I també tenen molta sortida, sobretot ara hi ha molta tendència a les vegetals, espinacs amb gorgonzola, rúcula... Que bona, sí. Hi ha molta tendència a la vegetal, agrada molt. Sí, tot allò que la carn, no? Tot això ja es va traient una mica. Bueno, la que es ven més, de totes formes, segueix sent la típica prosciutto, la de pernil dolç,
perquè I és xampinyó, la no? clàssica, Formatge. per qui té nens, és la clàssica que sol sortir més. Aquesta sí. Doncs, Jordi, Daniel, moltes gràcies per haver-nos atès. Ja ho sabeu, la farina pasta fresca aquí al Mercat de la Concepció. Quan vulgueu, podeu venir. Que vagi molt bé. Gràcies. A vosaltres, moltes gràcies.